el 1209 que comencem, el 1255 tenim molts anys de creuada. No vol dir que sempre estaven lluitant, sinó que anaven, venien, si hi havia accions militars, que això era el que, quan hi havia les accions militars, el que provocava aquestes migracions que a casa nostra coneixem, sobretot a l'eix del Llobregat, dels càtars que van començar a venir i que es van instal·lar fins i tot en terres de Tarragona, de França, de Castelló, i que alguns inclús van arribar a Mallorca. Perquè, de fet, oficialment la creuada es va acabar el 1255 amb la caiguda de Quiribús, però tenim encara datats a l'últim càtar amb Belibaste el 1300 i poc. Aquí va començar realment l'enfrancesament d'Occitània, com explicava la Griselda. És a dir, la pressió que han tingut a Occitània per part de l'estat francès centralista i xauvinista ja els va començar llavors i avui en dia encara segueix. Bé, fem un tomb, com diria en Puyol, un tomb per la vida, canviem ara de terç, hem parlat d'Occitània, hem vist una mica a grans trets, perquè no es podríem allargar, de fet de la temàtica podríem fer quasi un cicle de conferències, però ara anem a aquests personatges que també ens han portat a dir aquí, que són els templers. I sobretot, el mite templer. Per què els templers desperten aquesta curiositat? Per què se'n parla tant d'ells? Per què hi ha tants llibres, monogràfics en revistes d'història, pel·lícules, al canal d'Història documentals expressament, i no de l'Orde de Sant Joan, que tenim els arxius intactes i que encara existeix, o d'altres ordes? Jo crec que precisament els templers desperten aquesta passió perquè, a part de que eren una mica diferents, ara veurem algunes d'aquestes diferències, intentar comprendre o reconstruir la història dels templers és com intentar fer un puzzle en el que et falten el 60 o el 70% de les peces. Se't dibuixa una mica la figura però no l'acabes de veure. Tingueu en compte que van ser abolits com heretges. Per tant, tota la seva història, el seu llegat i la seva petjada es va intentar i es va en molts casos esborrar. La història dels templers és una història plena de misteris i llegendes, algunes molt fabuloses, altres més sustentades amb la realitat. Però sobretot és una història plena de preguntes sense resposta. Possiblement molts dels que esteu aquí coneixeu l'inici de l'Orde del Temple. L'inici de l'Orde del Temple és després de la primera creuada, quan es presenten 9 nobles al rei del Lluís II de Jerusalem, dient-li que volen fer un ordre militar, renunciar a la seva vida fins a llavors de noble, per protegir a tots els peregrins que en aquell moment, siguent Jerusalem cristiana, arribaven d'Europa. Els peregrins eren molt grans en aquella època. No és el mateix fer el Camino de Santiago ara que en aquella època. Pues ara imagineu-vos anar a Jerusalem. Tingueu en compte que els peregrins s'embarcaven a Marsella, s'embarcaven a Gènova, pagaven el passatge cap a Terra Santa i aquests marins, marsellesos, genovesos, de Pisa, els hi cobraven el passatge i a l'estar per davant de les costes d'Argent o de Túnez venien com a esclaus els peregrins, amb el qual no tots arribaven. Llavors, els que arribaven encara tenien que anar a la costa de Jerusalem i els camins eren molt perillosos, no pels sarraïns, sinó fins i tot per molts desertors cristians que no tenint diners per tornar a Europa es dedicaven al pillatge i a robar els peregrins. Els templers van dir que volien ser la policia i defensar-los. Però del que sí que sabem és que els 9 cavallers, després d'heretar el solar que havia ocupat el temple de Salomón, el que ara coneixeríem per el mur de les Lamentaciones, aquella explanada, havent expulsat els monjos del Sant Sepulcre, el Lluís II els hi cedeix, ells no participen en cap acció armada durant 9 anys, malgrat que Balduí sí que les té contra les armes.
es dediquen a desescombrar els subterranis. Aquests 9 cavallers durant 9 anys. I no deixen que ningú se'ls ajudi. Per exemple, el nom de templers, de Pallos, que és d'aquí, perquè ells eren els que estaven en el solar on estava el templo. Perquè ells van néixer com la pobre orden de Cristo, els pobres cavalleros de Cristo. Hem d'entendre qui van ser els templers. Una mica, i ara intentem fer un joc mental, ells van ser una revolució social a l'època i nosaltres no ens n'adonem, perquè a l'època hi havia 3 classes socials. El noble, que vivia a l'opulència, més o menys depèn de les possessions que tingués, poca preocupació per la cultura i, sobretot, batallar, guerrejar i, si hi havia pau, organitzar tornejos. A grans trets, més o menys. La classe, el clergue, la classe religiosa, que hi havia els que estaven en monestirs i, diguem-ne, buscant aquesta pau espiritual, conservant escritures, dedicats a la cultura, però també hi havia molta classe religiosa baixa que vivia de les donacions, de les misses, dels diezmos, dels pobles, que ells es preocupaven de l'espiritualitat de la gent del poble. Moltes vegades és un exemple francament dolent. És per això que el catalanisme va triomfar, perquè era un exemple. Però bé, la major part de la classe social era el poble, que malvivia en un vassallatge, quasi un esclavatge del senyor feudal. Tingueu en compte que a l'edat mitjana una persona de Ripoll no podia anar al poble del costat sense informar el seu senyor. És a dir, la gent vivia i moria en el seu entorn. Clar, quan neix l'ordre del temple, que neix com a ordre monàstica, guerrera, perquè de fet la de l'hospital és més antiga, però eren monjos. L'ordre de l'hospital eren monjos que es dedicaven a curar les ferides i a sanar les malalties dels peregrins. L'ordre del temple no, neix com a monjo guerrer, d'inici. Per l'època això era un xoc social. Per què? Juntava la figura del cavaller, del batallador, amb la figura del monjo. És a dir, quasi que podien ser antagòniques, totes dues amb una sola figura. I això a l'època va ser realment un xoc social. Però també hem acceptat que al cap de pocs anys l'ordre de l'hospital va esdevenir de monjos a monjos guerrers i es va convertir també en ordre militar. Dels templers, el que més coneix la gent, lògicament, és l'organització militar, la part militar. Bé, ara dic que els templers no solament són senyors pujats a dalt d'un cavall amb una espasa escapçant caps, eren molt més que això. Però sí, val a dir que des de la seva passada militar eren molt efectius, sobretot per 2 motius. Una, per un entrenament rigorós. Tingueu en compte que el templer guerrer era el que estava en zona de guerra o a la frontera. La majoria de possessions dels templers, el 80%, eren granges de producció, granges fortificades. Els templers hi havia especialistes en lleis, en agricultura, en piscifactories, en navegació. És a dir, era tot una multinacional, per dir-ho d'una forma. La part militar era una sola part, sostinguda per tota la part de producció. Però aquesta part militar tenia la mateixa llavor que la resta. Eren pràctics, molt